I com dèiem, el doble duel és el mateix. Club Patí Vilanova, Cerdanyola B. A més, també demà, abans, no? Demà, abans... Abans del masculí, dic. Exacte, a 17:45 es juga aquest Vilanova-Cerdanyola B, amb una setmana on el completen el Girona-Voltregà B, el Manresa-Vigues i Riells B, i l'Igualada femení al Picat. I ja diumenge, Palau B, Mataró B, Caldes-Sant Jordi, el Sant Cugat B, Manlleu B i el Vilassana B, Reus Deportiu. Molt bé, què hem de saber del partit i sobretot d'aquest conjunt del vilanoví que, evidentment, també busca triomf davant de casa? Serà un partit molt estrany, la veritat. Aquest Vilanova-Cerdanyola B, un Cerdanyola B que té jugadores que l'any passat estaven amb l'equip del Club Patí Vilanova, ja sigui el Primera Catalana o el Fem 17, etcètera. Per tant, serà un partit estrany per un Club Patí Vilanova que ha de mirar de buscar els 3 punts. És veritat que el Cerdanyola B també té el primer equip que juga la Lliga Catalana, també dissabte i diumenge té partits. També haurem de veure quin equip porten. Jo penso que per horaris és més complicat que puguin venir jugadores, però en tot cas jo penso que algunes de les jugadores vilanovines, com les... ja no sé si la Noa González, però potser sí, la Victòria o Cordero, o fins i tot les dues germanes Ferrer, sí que possiblement estaran amb aquest Vilanova-Cerdanyola B. El Vilanova que ha d'anar a fer el seu partit, jo penso que ha d'anar a sumar els 3 punts. És un partit complicat, però que hi haurà moltes coses en joc, i jo penso que hi haurà molts nervis, en tot cas, però s'ha de sobreposar. Un Vilanova que per mi té un bon equip, que porta fent 2 bons partits malgrat les derrotes, va fer un bon partit contra l'Alpicat i va fer un molt bon partit a Voltregà, també malgrat la derrota, i jo penso que per aquí està la clau, tornar a ser un equip sòlid i mirar d'anar creixent a poc a poc per l'equip d'en David Torroella. Molt bé, el vèiem també, feliçment recuperat. Suposo que hi ha tram final d'aquesta posada a punt. Sí, jo només vull dir una cosa, i és que els 2 partits, Vilanova-Cerdanyola B, els arbitraran els mateixos àrbitres, que és una cosa que a mi no em passa pel cap, però que la federació ha decidit fer-ho així. I aquí són, Roger Nadal i Joel García, són els 2 àrbitres que xiularan els 2 partits, un darrere l'altre. Per què no t'agrada? Per el cansament extrem? Perquè poden estar esgotats quan arribin al segon? Sí. Perquè hi ha tensió, en l'arbitratge. Hi ha tensió i al final... s'ha de veure, són 2 partits que veurem com van tot plegat, però que és estrany. Imagina't que hi ha el Barça-Madrid de futbol i l'arbitra una tripleta arbitral, i just després es juga el Barça-Madrid de futbol masculí, futbol femení i futbol masculí, i el torna a arbitrar els mateixos àrbitres. Seria estrany, a mi em semblaria molt estrany. No s'acostuma a fer, la federació qui ho ha fet, en tot cas, res a dir, els àrbitres fan la seva feina, però sí que és una cosa que realment a mi, quan ho he vist, m'ha sobtat. En tot cas... Per una qüestió d'esgotament mental, també, perquè són... De tot, sí, de tot. En tot cas, jo penso que el Patí Vilanova arriba a punt, i en tot cas veurem què ens demostren demà, a 17:45, en aquest partit entre Vilanova i Cerdanyola C. Vam parlar amb Marina Sensi perquè ens comentés també sensacions de l'equip i de cara a aquest partit. Ja portem tota la setmana entrenant, juguem contra el Cerdanyola, és un equip amb jugadores molt joves, físicament estan molt fortes, segur que és un partit complicat, però no més complicat dels que ja hem jugat contra el Picat i Voltregà. I bueno, portem una dinàmica superbona, crec que hem afrontat els 2 partits a tope, molt fortes, i aquest cap de setmana farem igual.